En Pau Font és expert digital. Fa apps, això que els més moderns saben perfectament què és, i els de la cultura del paper no tant. Ell és el creador de la pàgina web Apps en Català. Bé, en tot aquest món de les tecnologies, ja no dic noves perquè totes ja van sent cada vegada més velles, el català hi és on ha de ser o hi ha camp per córrer aquí? Per sort hi ha camp per córrer. L'avantatge d'haver fet una llei fa tant anys és que ja n'hem corregut de camp. I com, per exemple, a internet ocupem una posició que no ens pertocaria per habitants, el repte, com a país, penso que és que en les apps, que són les aplicacions mòbils, hem d'estar al mateix lloc. Estem en un punt molt embrionari. Nosaltres vam fer aquesta pàgina, que és un recull d'aplicacions existents al mercat, vull dir, no les fem nosaltres. En tenim més de 1.000 en català. Ho vam fer gràcies al suport del Departament de Cultura. I la idea és seguir creixent. La idea és, hi ha molt camí per córrer. Les aplicacions les porta tothom a sobre. Per tant, a vegades és una via que indirectament, sobretot per la gent jove, no vull llegir llibres. Bueno, n'hem de llegir de llibres. Però les aplicacions segur que les miren. Si aconseguim potenciar que siguin en català, tenim mitja batalla guanyada. Però això no és simbòlic, això és negoci també, no, a la llarga? Sí o no? Sí, correcte. Jo, diguéssim que sóc empresari, aquest appsencatalà.cat, que hi podeu entrar i mirar les aplicacions que hi ha, no és un negoci. Però jo a part em dedico al món de la tecnologia, com bé has dit, i penso que per molt catalans que ens sentim i siguem, amb la barretina, ho dic amb tot el carinyo del món, no guanyarem la batalla del mercat mundial. Vull dir, si el Windows està en català o l'iPhone està en català, no és perquè els senyors que ho van decidir siguin molt catalans, sinó perquè hi ha un estudi de mercat i ven. Per tant, amb les aplicacions passarà el mateix. Hi ha grans aplicacions, moltes, YouTube, en fi, moltes al Twitter, moltes en català, però jo em sorprenc i contacto amb aquesta gent quan veig una aplicació de la Costa Brava que no està en català, feta aquí. Doncs som-hi, a fer-la, no? Pau, ho deixem a les teves mans, Moltes gràcies. I de tot. I d'altres.